Com ells, 24 més estan encausades per ocupar amb 150 persones més durant uns dies el rectorat de la Universitat Autònoma de Barcelona, l'any 2013. Protestaven per la privatització dels estudis, l'augment de taxes i la precarització de la plantilla. Dijous 11 de gener, unes 500 persones es concentren per demanar que la Fiscalia retiri els càrrecs, en què demana entre 11 i 14 anys per cada una dels 27 encausats. 300 anys en total. Les detencions dels últims dies es fan per comunicar-los la seva situació judicial, donat que no es presentaven voluntàriament als jutjats. La setmana passada vam detenir el nostre company, ara mateix algunes de nosaltres estem en crida i cerca, estem fent rodes de premsa, estem començant a engegar la campanya de suport i avui hem fet un acte aquí a Barcelona en el qual hem volgut denunciar que la Fiscalia no està actuant com era degut i les faltes de garanties que considerem que té aquest procés per nosaltres, ja que se'ns ha posat en crida i cerca sense notificar-ho als nostres advocats i que quan vam anar a declarar en el seu moment no sabíem ni tan sols de què se'ns acusava. La manifa va acabar entrant de manera simbòlica a la Fiscalia Superior de Catalunya, perquè ara com ara, l'única manera d'aturar el judici penal és que la Fiscalia retiri les acusacions. Un cop més hem demostrat que la Fiscalia és una institució clarament democràtica i un cop més hem demostrat que el que estan fent amb nosaltres és una bogeria. Per tant, moltes gràcies a totes les organitzacions, sindicats i col·lectius i les persones que ens han donat suport i que ens seguiran donant suport. Atentes a les convocatòries i res, moltes gràcies. En pocs dies hauran de comunicar quin és el seu advocat, presentar un escrit de defensa i afrontar una fiança de 14.000 euros. Jo a nivell personal i altres companys també hem dit reiteradament que voluntàriament no anirem al judici i per tant, per començar, nosaltres no pensem entrar en aquest judici. No? Com es podria aturar? Doncs bàsicament que hi hagi pressió al carrer per forçar. Qui ens ha denunciat que va ser l'antic equip de govern de la Universitat Autònoma de Barcelona a desdir-se del muntatge que van construir per incriminar els estudiants que lluitaven contra la privatització de la universitat, contra l'augment de taxes i els treballadors i treballadores que lluitaven per defensar un servei públic, en contra dels acomiadaments, en contra la precarització de la plantilla i en contra la repressió sindical. Seguirem desobeint. Algunes de nosaltres ara estem en crida i cerca, tercer dia seguit que sortim al carrer. Donem la cara. Sabem que el que hem fet no és cap delicte i seguirem fent-ho fins que creiem necessari. Moltes gràcies a totes.